El tram del carrer del 2 de maig entre el carrer de Provença i la plaça de les Glòries està patint restriccions de trànsit per obres. La reforma consisteix en la renovació del paviment de la calçada i les voreres, la instal·lació del nou mobiliari urbà i el soterrament de les línies elèctriques. Aprofitant aquestes obres també es netejaran les façanes i els grafits. Les afectacions en el trànsit duraran fins al proper mes de maig, quan està previst que s'enllesteixi la reurbanització del carrer.